l'història comença dins l'enfància. L'occitan que è lo chum de la bout de mon pare, per començar. Perché mon pare parlava amb i bacco, amb i vecini, amb i pescari della Dordogne. E ho visto che la lingua è un po' picciù. A 20 anni ho cominciato a cantare l'occitan. Poi, a 60 anni, continuo toujours a cantare. Davant Bordeus són les bateus, davant Bordeus són les bateus, davant Blayeux són les gabaros, davant Blayeux són les gabaros.